El nou marc normatiu indica que els casals de lleure es podran realitzar als municipis en fase 3 de desescalada, adequant les activitats de lleure als estàndards de seguretat i d'higiene actuals. Aquests es repartiran a la ciutat de Figueres entre els següents centres: Amistat, Anglada, Dalí, Sant Pau, Anicet de Pagès i els instituts Olivar Gran i d'Aulofeu. Tot a partir del dia 1 de juliol fins al 31 d'agost. L'horari serà intensiu de 9 hores del matí fins a la 1 del migdia, amb possibilitat de menjador fins a les 3 de la tarda. Cada centre tindrà una capacitat d'entre 50 i 60 infants. Per a complir la normativa i assegurar un bon control de l'higiene i seguretat, s'assignarà un monitor responsable per cada grup de 10 infants. L'entrada al centre es farà de manera escalonada i per accessos diferenciats, controlat per al personal encarregat d'higiene i seguretat. L'ús de mascaretes només serà necessari per a algunes accions concretes i es realitzaran tasques de desinfecció cada tarda. Inscripcions disponibles el 5 de juny.